Aquests productes són de proximitat. S'han produït ací, a prop de tu, al teu voltant, a casa. Què és proximitat? Proximitat és salut, major valor nutricional. Els agricultors locals portem al mercat les verdures i hortalisses recentment agafades per oferir-te un producte fresc que manté intactes totes les seues propietats nutricionals. Y lo hacemos en el momento óptimo de maduración, con lo cual conseguimos evitar los largos procesos de refrigeración y de congelación, así como el uso de productos químicos en nuestros alimentos. La naturalesa és sàvia i ens ofereix tots els nutrients que necessitem en cadascuna de les estacions. Mangranes en la tardor per a depurar, taronges en l'hivern que ens aporten grans dosis de vitamina C per a reforçar. Proximitat és igual a temporalitat. Temporalidad es igual a proximidad. Consumir de proximidad es vivir en el territorio, asentarnos ruralmente y mantener las poblaciones vivas. Consumís d'ací. Consumís València. Nodrís-te de la teua terra.